Bon dia a tots. Lo primer, vull felicitar a SUIP i en particular a la doctora Alicia Sintes i el seu equip per el gran descobriment que se va fer en relació a les ondes gravitacionals. No vull deixar de dir unes paraules amb això. I en segon lloc, és un honor per jo estar avui firmant aquest primer conveni meu, és el tercer, que se fa de la Lliga de Debat, però és el primer que jo signaré perquè els objectius m'apareixen molt interessants, com és facilitar l'oratòria, que la gent, i també, per una altra banda, que la gent sigui més tolerant en les opinions dels altres. Per tant, espero que aquesta Lliga de Debat se consolidi ja per sempre i estigui duri molt d'anys. I jo, com a mínim, intentaré potenciar-la en tot el que pugui. Ajudaré a que això, els anys que jo estigui en aquesta institució presidint-la, intentaré potenciar i ajudar a la UIP i els alumnes en tot el que pugui. Els temes m'apareixen molt interessants, són molt actuals, com la decisió a veure si s'ha de tenir coneixement de política per exercir el dret. És un tema que, la veritat, fa pensar bastant. I per una altra banda, el tema dels refugiats a Europa, més actualitat impossible. Impossible. I, a més, crec que ajudarà molt els estudiants a veure quina és la problemàtica real de tota aquesta gent. Bé, vull encoratjar-vos que sigueu endavant, fem feina amb això. Bueno, ara m'he enterat també que s'ha consolidat aquesta lliga amb alumnes d'Eivissa, sobretot. També hi ha grup de Menorca, una cosa que també em fa feliç i m'omple de goig. Per tant, bé, seguiu, no ho deixeu, aneu de la mà i que sempre els temes siguin tan interessants com els que són enguany. Endavant i gràcies. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. Nosaltres com a universitat també us volem agrair aquest acolliment i poder continuar comptant amb el suport del Parlament per dur aquestes finals que jo crec que cada any són més interessants, no només pel tema de continguts, que sempre tenen aquesta doble vessant que els equips han de preparar tant la defensa a favor com la defensa en contra, o l'antidefensa, no? I que les dues altres ocasions que he tingut oportunitat d'assistir a les finals, jo m'he quedat bastant impressionat de la metodologia que empren per poder agafar arguments i que en 5 minuts abans saben si els toca a favor o en contra. No? Jo crec que això té un valor molt important i, sense cap dubte, fent que es pugui fer la final en seu parlamentària, això els dona als participants un valor afegit a el que estan fent. Per molt d'ells és la primera vegada que estan a l'hemicicle, inclús també familiars que els acompanyen, que a poc jo crec que això haurem d'ampliar al Parlament si se lliga davant, va tan endavant. Jo li volia agrair moltíssim també les paraules que ha tingut respecte al grup de recerca d'ones gravitacionals i relativitat, perquè cerca han assolit un repte molt important i que també posa primer en valor la seva capacitat i qualitat d'investigació i la capacitat i qualitat d'investigació en el conjunt global de la universitat. També li volia agrair que hi assistigués en aquesta recepció que va oferir la presidenta del govern, precisament en aquest grup, que és més que és una forma d'estalonar la feina que es fa des de la universitat en prou de la recerca. Tornant a la lliga de debat, jo aquí també volia agrair la feina que fan les dues vicedirectores, la vicedirectora doctora Maria de Paeres, que tots els temes d'alumnat, que és el qual més implica, i també la doctora Joana Maria Seguí, des de Projecció Cultural, que precisament avui anem a una reunió del grup nou i parlarem una miqueta d'aquestes lligues de debat, i nosaltres sempre posant també endavant aquesta col·laboració del Parlament, que jo crec que hi ha dos llocs on tenen diferent recepció. Aquells llocs on es pot fer al final el Parlament tenen més ressò, i aquells altres queden més en l'ambient acadèmic, que també és important. També li volia dir que és el tercer any que ho feim, però a nosaltres també us ha sorprès
aquesta espiral creixent que va originant l'experiència dels anys anteriors. Per tant, pensem que serà una confrontació dialèctica i des del punt de vista dels coneixements que anirà més i que esperem comptar sempre amb l'ajut del Parlament. Jo el que crec que és molt de ressaltar és que enguany hi haurà representants de les diferents illes, nosaltres som Universitat de les Illes Balears, intentem que doncs, tot el que fem bàsicament a nivell de producció cultural i també inclús acadèmia, però més de producció cultural, doncs, banyi i filtri tots els pobles de la nostra comunitat i el fet que també a nivell d'estudiants vulguin participar en aquesta lliga de debat és molt, molt encoratjador que a poc la Universitat de les Illes Balears està fent realment Illes Balears. I un darrer tema, són dues lligues de debat que es fan, una dintre de la xarxa d'universitats que es diu Xarxa Vives, que són 21 universitats de parla catalana, per tant, universitats de València, de Catalunya, de les Illes Balears, també la Universitat d'Andorra i la Universitat de Perpinyà i la Universitat de Sàsser. I, finalment, les 21 universitats que realment estan en aquest territori de parla catalana. Aquesta és una lliga. I l'altra és la del grup 9, que nosaltres com a universitat participem, que és aquesta xarxa de 9 universitats que tenen la peculiaritat de ser úniques en el seu territori. Aquesta és una lliga de debat que es fa en espanyol i l'any que ve es farà la final precisament aquí a la nostra comunitat. Per tant, són dos lligues amb una, les dues finals es fan aquí el mateix dia i jo quasi convido a la gent perquè és un espectacle de veure com són capaços de raonar amb arguments, a favor i en contra, i com diu la presidenta, doncs fer més àgil aquesta discussió i saber acceptar el discurs de l'altre, estiguin o no hi estiguin d'acord, perquè els rebatin. Per tant, moltes gràcies, senyora presidenta, unes gràcies que volem fer extensiva a tot el Parlament i agrair-li també aquesta voluntat de continuar col·laborant amb la universitat. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. Continuem.